rebote para Víctor. Nacho Rodilla para Hawkins. De Bernard Hawkins. Y es que corre con Mingú, es un juez. El triple de Nacho Rodilla. Triple. 45-42. El partit més apretat de Pamesa en esta temporada. Estalviant Girona del darrer diumenge, que va arribar a anar per baix i tot. Així no ha arribat mai a anar per baix. Continua, jo crec que el matalàs de 3 punts que té ara el Pamesa s'ampliarà segurament. Efectivament, a falta de 14-07 per al contraatac. Ja que ordenar les idees i l'atac de Pamesa amb 47-42. Triple! De Nacho Rodilla. I amb 22 de possessió a falta de 12 per al final del partit. 50-42. Que llàstima, però com ningú. Mare meva, si la clava. Uau, lo que acaba de fer Nacho Rodilla, Fermín. Quina classe que té Nacho. Com està? Les últimes... Dins, i la Fonteta... Ai, mare, quasi se'ls para Nacho. Que deixa valor passat entre cames, el bloqueig de Tanoca, Nacho. I ha fet el llançament i el bàsquet de súper... Com està, Nacho, eh? Impressionant. És que té dibuixos animats, és que això... Estes són les coses que aporta Víctor Luengo. El caràcter i la fe quan ningú creu. Ell sempre apareix per a donar-li alivi a l'equip. Nacho de 3! Triple! De Nacho Rodilla! 6-8, 6-2, a falta d'1.44. Així se les gasta el Pamesa. I si parlàvem de la fe de Víctor, la qualitat de Nacho i l'esperit guanyador. Un triple en moments...